Info7, l'informatiu de Punt7 Ràdio, amb Gemma Pasqual. Hola, a l'Info7 d'avui us explicarem que a la Clau hi ha assessorament laboral gratuït i que hi ha 9 ofertes de feina vigents al Baix Montseny. Us parla la Gemma Pasqual Pou. Comencem. Dimecres 2 de novembre torna l'assessorament laboral gratuït a la Clau. Com cada primer dimecres de mes, a partir de les 7 de la tarda, la CNT Vallès Oriental ofereix aquest assessorament per resoldre dubtes sobre contractes, vacances. Ens en parla l'Ena, de la CNT Vallès Oriental. Nosaltres tenim el local de CNT Vallès Oriental, el tenim a Granollers. Llavors ja fa molt de temps que estem fent assessories laborals els dilluns a Granollers. Com que ara el sindicat està creixent, ens semblava com interessant obrir un punt d'assessorament també a Sant Celoni, perquè realment és un recurs que no està gaire disponible aquí al poble, no hi ha gaires sindicats com presents i bé, tots treballem, per tant és com útil per tothom estar ben assessorada. Des de la Clau els hi va semblar una molt bona idea. Ara per ara el que fem és això, el primer dimecres de cada mes, de 7 a 8, a l'espai de la taverna, ens posem en una taula amb un cartellet i allà totes les persones són benvingudes. L'Enriqueta, el tresorer, ens explica qui pot utilitzar aquests assessoraments laborals gratuïts. Pot venir qualsevol persona que tingui algun dubte, que tingui un conflicte a la feina, sobre vacances, sobre permisos, sobre quina és la categoria professional que hauria de figurar el seu contracte, quin és el sou que li pertoca, qualsevol cosa que estigui relacionada amb l'àmbit laboral. Llavors nosaltres recollim aquests dubtes, aquestes preguntes. Alguns no tenim prou formació per donar una resposta al moment, però comptem amb un servei jurídic a Granollers, una advocada contractada. En un temps limitat contestem per correu. Així és que dimecres 2 de novembre es tornaran a instal·lar a la Clau per oferir aquest assessorament laboral gratuït obert a tothom qui ho necessiti.